Hola, benvinguts a la meva prestatgeria. Jo sóc Marta i avui vaig de verd perquè vaig a parlar d'un llibre molt sostenible. El llibre que vos porto avui és aquest, encara no està, d'Andreu Escrivà. Està dividit per capítols i a poc va desgranant conceptes i idees clau per a comprendre el canvi climàtic i també el paper que tenim nosaltres, els éssers humans, en ell. El primer capítol, per exemple, va sobre la història dels avanços i les troballes que s'han fet envers el canvi climàtic. Aquesta forma de relatar la història m'agrada molt perquè no és gens acadèmica en el sentit farragós de la paraula, sinó que és una mena de prova i error, és a dir, et va contant quines troballes feien els científics, quins errors tenien, a partir d'ahí a qui arribaven, etc. És a dir, és més com una historieta i està molt bé, la veritat. El següent capítol, el segon, a mi em va resultar molt útil perquè és una mena de diccionari, és a dir, es dedica a resoldre termes i conceptes, canvi climàtic, efecte hivernacle... Val, i ja des del tercer capítol fins al final et transporta per un procés d'acceptació. És a dir, et parla de les conseqüències del canvi climàtic, de possibles solucions, de les opinions que es tenen ara mateix sobre el canvi climàtic. La veritat és que al principi d'aquest procés d'acceptació el llibre transmet una sensació prou trista. Vamos a morir, és el fin del mundo. Passes, per exemple, també per una fase de malestar, estàs enfadada amb la humanitat, quasi. Però ja cap al final comences a llegir propostes d'actuació, mesures a nivell individual i col·lectiu. En definitiva, acabes amb una sensació de encara no és tard per a que jo comenci a actuar. De fet, el títol li va que ni pintat. Sens dubte, allò que més m'ha agradat d'aquest llibre ha sigut l'estil d'Andreu Escrivà. No em considero una persona que tinga massa formació en aquest tema, aleshores la idea de llegir un assaig sobre el canvi climàtic per molt divulgat... No sé parlar avui. No sé parlar. Per molt divulgatiu que siga sobre aquest tema, em feia un poc de respecte perquè tenia por de no entendre el llenguatge, de que se'n fera molt farragós. La veritat és que no ha passat res d'això perquè Escrivà utilitza un estil prou informal, és a dir, fa apel·lacions al lector, fa exclamacions, fa preguntes, fa acudits... M'ha agradat molt perquè per a explicar processos així complexos que tinguin a veure en la química, en la física, en la biologia, utilitza referències del món popular, de la cultura popular, com és, per exemple, la pel·lícula de Regreso al Futuro, El joc de la trompa... També parla del discurs de Leonardo DiCaprio quan va replegar l'Oscar. Són exemples i comparacions que tot el món entenem. No obstant això, he d'admetre que hi havia passatges que em costaven més de llegir. Però la idea general i les idees generals, la veritat és que he arribat a comprendre-les molt bé. La veritat és que aquest llibre m'ha fet interessar-me molt pel tema en la part que es refereix al periodisme. Per exemple, Andreu Escrivà parla d'una pràctica periodística que em va cridar molt l'atenció perquè jo l'acabava de donar en classe, és el bi-balance. És a dir, en un fet has de mostrar la versió d'una part i la versió de l'altra part, no? Però Escrivà el que explica, i jo crec que té raó, és que el periodisme hauria de tindre en compte les circumstàncies de cada cas, perquè en el cas del canvi climàtic, el fet que als mitjans de comunicació se'ls hagi donat el mateix espai i la mateixa veu a les veus que neguen el canvi climàtic i a les veus que no el neguen, ha transmès a la ciutadania una visió distorsionada, perquè ara sembla que ambdues visions són iguals, que ambdues visions tenen la mateixa legitimitat, i no és així. És a dir, el canvi climàtic és una cosa que està molt demostrada per estudis per la major part de la comunitat científica. És un exemple de com els mitjans de comunicació i el periodisme no han sabut transmetre bé el missatge a la ciutadania. Vas tindre l'oportunitat d'escoltar aquestes idees del mateix Andreu Escrivà en un acte sobre polítiques mediambientals que va organitzar un sindicat estudiantil de la meva universitat, de la Universitat de València. Perquè estimar la Terra vol dir lluitar contra aquells que volen ofegar-la. Vol dir posar en valor els seus fruits i la paciència dels seus paratges. I vol dir estimar-la i reflexionar al voltant de com estimar-la. Me'n vaig adonar que Andreu Escrivà no només escriu de manera informal i de manera que tothom l'entenga, sinó que parla de la mateixa manera quan està en públic. Bueno, momento funky Leo. Vaig aprofitar i li vas demanar que em signara el llibre. No només això, sinó que també em va donar un punt de llibre i en la part de darrere
Diu, 5 formes d'aturar el canvi climàtic. I són com consells que podem fer a casa o nosaltres a nivell individual per a això, per a contribuir a aturar el canvi climàtic. Em va fer gràcia perquè un dels consells del punt del llibre és justament la idea amb la qual conclou el llibre. Una de les millors maneres per a contribuir a aturar el canvi climàtic és precisament parlar del canvi climàtic, obrir debat, i això és precisament el que he intentat fer jo amb aquesta ressenya. És a dir, he intentat recomanar-vos aquest llibre perquè a mi m'ha resultat molt útil per entendre el canvi climàtic sense tindre cap tipus de formació prèvia. Crec que si vos interessa el tema, és un llibre molt recomanable per a començar a conscienciar-se sobre el tema i acabar el llibre tenint ganes d'actuar i de començar a salvar el nostre món.